vicepresidenta del partit, la Neus Munté, i el coordinador organitzatiu, David Bonveí, que col·loquin les 3 penúltimes peces. Va, que acabem de tenir això. Molt bé, un aplaudiment per ells també. Ells són el PDK. I ara, a la part final, per desvetllar la part més emblemàtica d'aquest prototip, els demanarem, fareu uns segons que fem els darrers retocs per desvetllar el que serà la imatge. Poseu-vos-ho al cap, tots plegats. Aviat, en els mitjans de comunicació, en els locals del nostre partit, però també a les xarxes socials, allà on tots vosaltres hi teniu també una entitat molt gran, ja només si veureu això. Fixeu-vos que aquest és el nostre logotip i ara sí que demanarem a la nostra coordinadora general, a la Marta Pascal, i al nostre president de la Generalitat, en Carles Puigdemont, que col·loquin les 3 darreres peces i desvetllin la incògnita. President Marta, tot vostre. Joder, la demo en español. I ara sí, la darrera peça és la més emblemàtica de totes. La peça més emblemàtica la col·loquen el president i la consellera. Aquí estàs! La cosa barra. Molt bé, això és el futur de Catalunya. Aquí ho tenim. Gràcies a tots vosaltres. Perquè és com... Recordeu, amics i amigues, en 15 minuts mireu-vos al vostre Twitter